ja fa uns quants dies, unes quantes hores, des que va saltar tot això de la detenció de l'expresident Carles Puigdemont. Explica'm una cosa, què no hem vist? Perquè se'ns han ensenyat moltes coses en directe a través dels mitjans de comunicació, però què han vist els teus ulls que nosaltres no hem vist i que ens puguis explicar? A veure. Home, m'ha sorprès molt la visió que expressen els algueresos i molts sards que estan aquí passant les seves vacances, amb la figura i tot el que ha passat i tot aquest rebombori que hi ha hagut judicial respecte a aquesta petició, a aquest arrest, a aquesta detenció. Que, de fet, et trobes en situacions ben inversemblants. Per exemple, un grup de sards, de pedra picada, que sempre han defensat que tingui més autogovern, etc., es queixaven, o lamentaven, retreien, fins i tot podríem dir, en cert humor, dient que, carai, el fet que haguessin detingut el Puigdemont i la reacció que hi havia hagut popular, una mica de sorpresa i de perplexitat, deien que això havia generat més independentistes. Clar, tu preguntaves, més independentistes sards? No, el que ha generat aquí ha estat més independentistes catalans. És a dir, més sards que pensen que Catalunya té dret al dret a l'autodeterminació. Tant és així que en els bars i en les zones de les terrasses que hi havia televisió, jo estava en un carrer aquí que em va acompanyar en Ballo, una mena de xerpa que m'ha acompanyat per tot arreu. Estàvem aquí en un carrer, en un bar que està ple de terrasses, i quan sortia per la televisió un reporter italià explicant que Puigdemont estava alliberat, la gent es va posar a aplaudir, com una reacció instantània. Encara que no sabessin ben bé de què anava, ni quin era, però era allò, a vegades, saps, aquesta lluita de que arresten algú, de que hi ha una certa llegenda que es va perseguint, d'una persona que es va bellugar per Europa, que és un diputat, i evidentment que hi ha un agermanament polític, social, cultural que hi ha en un Alguer, no? De fet, venia aquí per les jornades de Bifolc, aquí es fan les jornades de folklore català, se celebraven aquesta edició per alguna cosa, no? Per aquesta mena d'agermanament. I sí que ha estat certament sorprenent com s'han viscut les hores i amb l'intensitat, no? Com va ser la detenció. Per exemple, avui s'han sabut més detalls de que els 4 policies que primer el van atendre, que li van fer treure la mascareta, que li van fer primer una fotografia, després el van posar dins una habitació, i des d'allà vam poder constatar com hi havia una persona que l'estava gravant constantment amb el mòbil.